Hola, bon dia, soc l'Ona, estudiant de quart d'ESO, i aquest és el meu Damià. Hola, sóc en Damià, però la gent em diu doctora. Sóc un fanàtic de la taula periòdica. M'encanta la química, la física i la cienciobiologia de la vida humana. Però sobretot, tinc una estampeta de l'Einstein a la meva habitació. Prou! Avui, en aquest tutorial, us ensenyarem a com fer un vídeo científic en el vostre mateix institut. Un vídeo sobre química, un vídeo sobre màgia, un vídeo sobre les meravelles del món científic i químic. Avui us explicarem com gravar un experiment de laboratori. Ulleres. Damià, no realitzarem cap experiment que es pugui danyar les retines. Ens les traiem. Què us explicarem en aquest vídeo? Què us explicarem? Us explicarem les parts que ha de tenir un vídeo sobre un experiment utilitzant el millor mètode, l'únic mètode, el nostre mètode, el mètode científic! Començarem explicant-vos quines parts ha de tenir un vídeo d'un experiment de laboratori. Les parts del vídeo les farem coincidir amb les de l'informe de laboratori, que segueix el mètode científic. El primer que haurem de fer és preguntar-nos què volem saber i què volem investigar. A partir d'aquesta pregunta investigable, formularem una hipòtesi. El punt número 3 és fer una bona recerca d'informació teòrica. Teòrica ens haurem de preguntar què necessitarem? Quin és el material necessari? Aquest és el punt més important. Gravarem pas per pas el nostre experiment. Un cop realitzat l'experiment, haurem d'analitzar els resultats. I per acabar un bon vídeo científic haurem d'exposar unes bones conclusions per veure si s'ha complert la nostra hipòtesi inicial.